universitari. Ei, tinc un títol universitari que em situa al top de la societat. Torracollons, top. No. El batxillerat em va preparar pels meus estudis universitaris. No recorda res. La universitat em va aportar molt per poder créixer professionalment. No sortia del bar. No. La universitat em va permetre fer pràctiques a empreses de prestigi. Només anava a buscar cafès. Sense passar per la universitat seràs un desgraciat tota la teva vida. Treballa de caixer. No. La gent m'enveja i em fa molta llàstima. Ningú li parla a la feina. Sense títol universitari no ets ningú. Amargat existencial. Els mòduls professionals són pels tontets. El seu cap té un mòdul professional.